I aquí a la taula tenim una persona que d'abraçades hi entén molt, no, Meritxell? Jo hi entenc molt d'abraçades. Bueno, sí, abraço la gent. Tu abraces a la gent, sí? Sí. I fas doblatge, Com és, com ho dius, allò? Traïdor. Com ho dius? Una abraçada! És qui posa veu a la Lala, un dels Teletubbies. Que entri la Lala, vinga, va! Dipsy, la, Sí, senyor, que vingui el Teletubbi aquí també, la Lala, una abraçada. Ajupa't, que et puguin ensenyar, mira. És el Narcís, Qui hi ha dins del Teletubbi? Que ell està bé com un Teletubbi. Fins i tot aquí, xupant càmera. Es deixa abraçar com un Teletubbi. Escolta'm, explica'm això. O què? Que fas doblatge? Sí, faig doblatge. I fas la Lala. Sí, faig la Lala. Entre molts altres personatges infantils, no? Sí, i no infantils, a lo que em criden, una miqueta. Però sí, faig bastants nens i bastantes nenes, la veritat és que sí. I a mi m'han dit que t'és indiferent el sexe, no? Que tant és que hagis de fer un nen com una nena. Sí, pots canviar la veu. Sí, home, depèn de l'edat. Si és un nen molt granadet que ja s'afaita gairebé, per exemple, doncs no. nen, 11 anys, com seria? Ostres, és que a mi em costa molt fer-ho així a saco, perquè he de veure la imatge. Ja. Però un nen, no sé, ja... Digue'm una frase, perquè si no, ara si he de pensar ja... Digues, no em donis més bombons. No em donis més bombons. Molt bé. I una nena d'11 anys? No em donis més bombons! Sí, senyor. Gràcies. De res. Sé que era allò un atracament aquí, en directe.